Ara us anem a parlar sobre les qualitats dels animals marins. Perquè alguns animals es camuflen. D'una banda, perquè així eviten ser vistos pels peixos que se'ls volen menjar, però camuflar-se també és una estratègia de caça. Es permet atacar per sorpresa les seues preses. Exemple: peix trompeta xina, cavaller de mar pigmeu, peix pla, dragó de mar, foliaceu, peix pedra, peix escorpió fulla, peix saper pelut, sèpia i per últim el pop mimètic. El cervell del dofí. En proporció a la mida corporal, el dofí mular, com aquest de l'Institut de Ciències Marines Roatán, Hondures, té un dels cervells més grans del regne animal. Els científics tracten de descodificar les seues complexes vocalitzacions. Quantes files de dents té un tauró? Tenen de 10 a 15 files, depèn de l'espècie. Cavallet de mar. El cavallet de mar és un mamífer marí on el festeig és iniciat per les femelles que posseeixen colors més vistosos en l'època de l'aparellament. El mascle és qui tria la femella i després de la còpula la femella allibera els òvuls a l'aigua i el mascle els fecunda i els incuba en una bossa durant 2 mesos. Cervell dels humans. Per què el cervell de l'humà és tan diferent dels animals marins? Investigadors de la Universitat de Toronto, Canadà, han descobert que un sol esdeveniment molecular podria explicar com els humans s'han convertit en l'animal més intel·ligent del planeta. Fins així el nostre Dog My Life. Espero que us hagi agradat. Gràcies. Adeu.